Necessito entendre, per ficar-me en el teu paper, necessito entendre com era el David d'abans i quina mena de vida duia. Des del primer moment. El David d'abans? Bueno, doncs el David d'abans era un petit empresari que l'únic que feia era treballar. Tinc una petita empresa de piscines. En aquella època, doncs, la veritat és que em anava bastant bé. Suposo que haig de reconèixer que era un tio bastant borde. No mala persona, ni molt menys, però sí que a la meva vida era jo i poca cosa més. Facturar, guanyar diners, i la veritat és que era bastant esquerp. I ella doncs, era molt més tranquil·la, és molt més intel·ligent que jo, vull dir, és més mística, jo sempre he sigut un sac de nervis, i bueno, això estava deteriorant la nostra relació. Descobrir que tenia càncer va ser el dia després de Reis. Jo, de totes maneres, ja feia dies que no em trobava massa bé. Tenia dolors al testicle, em trobava marejos, febre. El metge, al trobar-me aquest bulto a l'estómac, va veure que no era normal i per agilitzar les coses, que això li haig d'agrair al metge, va dir que em va fer un volant com per entrar per urgències, com per si un esforç físic m'hagués sortit una hèrnia a l'estómac. Perquè ell em va explicar que si hagués anat allà a fer-me unes proves perquè creien que era un tumor, hagués anat ambulatòriament. Ambulatòriament, aquí a l'Hospital del Taulí, significa potser 1 mes i mig o 2 mesos d'espera. Quan vaig arribar a l'hospital ja vaig trucar a la Núria, que ja estava treballant, i li vaig dir, escolta, mira, que no sé què passa, perquè jo en aquell moment ja estava començant a flipar bastant, perquè veia que tots els metges anaven venint, anaven tocant i tots fotien cares molt rares, i esclar, tu estàs allà i dius, hòstia, aquí alguna cosa està passant, està clar. I res, al cap d'una estoneta, doncs em van fer una biòpsia. I a l'espera que em van fer la biòpsia fins que em van donar els primers resultats, ja va venir la Núria, i això, no sé, una hora i mitja, no ho recordo massa bé, ens van cridar en una sala, hi havia allà una doctora i un doctor. A veure, David, la biòpsia. Tens un tumor a la zona retroperitoneal, sense un origen clar. Hauries d'ingressar aquest vespre a les 8 i fer més proves per descobrir l'origen del càncer. Com? Estàs segur? No ho sé. Miri, jo els recomano que vagin a casa, parlin amb els seus familiars o amb qui cregui convenient. I quan l'hem d'ingressar? No ho sé. No ho sé. Li han de fer quimioteràpia? No ho sé, és tot el que els hi puc dir. Miri, tornin aquesta tarda a les 8 i els hi donaran més detalls. Núria, marxem. Sortint de l'hospital, me'n recordo un dia que era gener, però feia sol, i saps, tot et ve com molta informació a sobre, sorolls, i estàvem flipant, vull dir, realment jo i la meva parella estàvem flipant. I vam decidir anar cap a casa a dir-ho. Vaig anar, un primer va ser a casa de la mare, a casa de la meva mare. La meva mare, doncs, li vam dir amb bastant tacte, perquè no feia pas massa que s'havia mort el meu pare de càncer, precisament. I, esclar, ho recordo potser com una de les pitjors coses. Entrar a les escales de casa meva i ma mare anar allà, diu, què foteu aquí? I haver-li d'explicar que el seu fill petit tenia un càncer va ser bastant dur. Recordo aquella estona en què la Núria es va posar a plorar, jo també, tots vam acabar mig plorant, i res, jo recordo molt, clar, és que estàs com en un núvol, saps? No saps ben bé què està passant, realment estàs vivint una pel·lícula. Gent em anava trucant, perquè de seguida em van trucar la meva germana i el meu germà, perquè la meva mare els havia trucat, i bueno, són sensacions, la veritat és que quan, no sé, quan la gent veus que ho passa malament, és quan tu passes malament. Hola, Marta. Sí. Sí. Sí, però no et preocupis. No et preocupis, ja veuràs. Tot anirà bé. Ja veuràs com sí, segur. Tot anirà bé. Tu estigues tranquil·la, vale? I anima't. Anima't, per favor. Vinga, va, ens veiem a la tarda, vale? Vinga, un petó, guapa. Adéu. I sí, vés cap a casa, fes la maleta,
i organitza't una mica, no saps ben encara què, però t'has d'organitzar una miqueta perquè a les 8 t'ingressen a l'hospital, no saps per quants dies, no saps què has de fer, no saps què has de portar, i recordo, que això m'ho va recordar la Núria, que a la tarda, com que estàvem tots dos nerviosos, vam anar a netejar una piscina, que era la meva feina, perquè jo faig construcció i faig manteniments i tal, i vam anar a fer un manteniment, d'una piscina, i allò, mira, i amb tota la calor, esperar que fessin les 8. Recordo que van venir els meus cunyats, els germans de la Núria, un munt de gent, la Sandra, vull dir, molta gent, amics meus, trucant-me, hòstia, què vols, què no vols, la gent es va volcar, les coses com siguin. Però en aquell moment no és que et molesti la gent, ni molt menys, que quedi clar. Però sí que, suposo que per caràcter sí que en aquell moment necessitava molt estar com sol, o estar amb la meva Núria o amb la meva mare, no poca cosa més. A les 8 en punt estàvem allà, i bé, et fan omplir un munt de papers, tots amb molta por, i res, al cap d'una estona va venir un metge i ens va explicar una mica el procediment que vindria aleshores. Aquell dia no ens farien res, només ingressàvem, perquè l'endemà al dematí començàvem amb les proves. Tampoc et podré repetir totes les proves que em van fer perquè van ser un munt de tags, anàlisis, va ser un fotimer de coses. Jo aleshores, aquell dia mateix, jo en aquell metge, que va ser era el cap d'oncologia del Tauler, jo li vaig explicar que jo tenia dolors, ja feia dies, perdó, bastants dies que tenia dolors testiculars. Però ell em va comentar que no podia ser en principi, perquè no hi ha cap relació amb el que m'havia sortit de l'estómac amb el testicle. I bé, em van fer, ja et dic, un fotimer de proves cada dia, i el dijous, per fi, em fan una ecografia testicular, i me'n recordo que la doctora que m'estava fent l'ecografia, bastant desagradable, tot aquell procés, i em va comentar de res, només passar com una mena de planxa que et passen per allà a sobre, i em va dir, això ve d'aquí. Va ser una sensació una mica contradictòria. Clar, saps que tens càncer de testicle, però et poses content, perquè com que portàvem 4 dies que sabíem que tenia una metàstasi i no sabíem de què, lògicament, cosa que no recomano, mires molt per internet i tal, i descobreixes que el càncer de testicle és el que té segurament més cura, no? Té un 90-95% de probabilitats de curar-se. Aleshores, no et dic que ho vam celebrar, però sí que ens vam posar contents. Recordo molt que quan ja van dir que era càncer de testicle, van venir un fotimer de metges, doctores, i em sembla que venia tothom allà a tocar-me, i recordo que és molt desagradable, perquè de la manera que jo era, tan xulesc, tan prepotent, era com que m'estiguessin robant la meva intimitat, dignitat, que és absurd, perquè realment després et fan tantes proves per davant i per darrere que al final acabes entenent que això és la seva feina i punt. Primer de tot és treure l'arrel, que en aquest cas era el testicle, i que ens oferien dimarts o dimecres. I el dilluns havia d'anar a un hospital a fer una donació d'esperma per guardar-ne, perquè després de tot el procediment podria quedar-me estèril. Bueno, i així va ser, no? Em van deixar anar cap a casa. I aquell cap de setmana recordo que hem de fer una barbacoa a casa del meu cunyat, del Jordi. Em van començar a entrar uns dolors brutals, com segurament no he passat mai a la vida. Què et passa? David, estàs bé? David? Jordi, corre, pilla el Vaig. cotxe i anem a l'hospital. Em vaig portar a l'hospital de Mataró, però no jo, cabeçut, lògicament, em vaig voler que em portessin al Tauler. Bueno, vaig entrar d'urgències i tal, estava el viatge de Cabrils a Sabadell, el recordo com una de les pitjors experiències de la meva vida, perquè va ser terrible. Resulta que el tumor s'havia fet tan gran que una de les venetes del tumor havia rebentat i tenia com una petita hemorràgia interior. I aleshores em van fer una medicina nuclear, bueno, bàsicament, no soc metge, però bàsicament et claven una agulla, et posen quimio dins del tumor perquè redueixi, encara que sigui poc, de seguida, no? Per tallar aquesta hemorràgia. El problema va ser que al fer això, jo ja vaig ser, en aquell moment ja era estèril, i no vaig poder anar a fer la donació d'esperma. I bé, com que això va ser un diumenge, ja em van deixar ingressat
i no recordo si va ser dimarts o dimecres i em van fer l'operació de testicle. Era la primera operació que em feien a la meva vida, o sigui que no sabia què passaria. Recordo que vam entrar al quiròfan i que jo sempre, abans, inclús en el dentista, ja m'havíem hagut de medicar perquè l'anestèsia no em fa massa efecte. No sé bé com es diu això, però m'han d'anestesiar molt perquè em faci efecte. Val? I jo recordo que a l'operació hi havia bastantes persones per allà i recordo molt amb el metge estar parlant de música, de Police, de Nirvana i d'Aire Streets i coses d'aquestes meves. I inclús el metge anava dient, com a la gent que m'havia de dormir, diu, aquest tio no hi ha manera de dormir-lo. I recordo un moment que li vaig comentar, perquè jo a través dels focus dels quiròfans són uns focus com d'acer inoxidable que brillen molt i tenen molts reflexes, no? I a través del foco anava veient el que m'estaven fent. No he sigut mai massa aprensiu amb aquestes coses. I aleshores li vaig fer un comentari sobre què era... Jo vaig veure com agafaven d'una bandeja el testicle, la pròtesi, perquè en aquesta operació em treien el testicle, diguem-ne, dolent, i ja em posaven la pròtesi. Avui en dia t'ho fan tot junt, això. I va ser quan vaig fer aquest comentari, el metge es va com no enfadar, però diu, adormiu aquest tio d'una vegada, i recordo que em van fotre una mascarilla d'aquelles de saber de què, i ja no recordo res més. A partir d'aquí vam tindre unes setmanes de descans per poder recuperar les forces i començar amb la quimio. I res, recordo llegir molt, perquè han de passar les hores d'alguna manera. Recordo fer cubos de Rubik amb en Salva, estic bastant orgullós que vaig arribar a baixar d'1 minut. Recordo molt els primers dies de quimio, que jo em pensava que era el tio més fort del món, era Superman, perquè ho portava bé. Jo anava al gimnàs, m'anava a córrer, aixecava peses, i al cap, no sé si dir-te 2 o 3 setmanes, recordo una experiència molt desagradable d'entrar a la sauna, m'agradava molt fer sauna, entrar a la sauna i hi havia 2 o 3 persones per allà sentades, no la sauna seca, sinó el vapor, i aixecar-me i fer així per treure la suor i em va quedar una bona clapa de cabells a la mà. Va ser bastant desagradable perquè per aquells nolls, inclús dissimulant, ja vaig veure que se n'havia donat compte, i allà va ser el dia que vaig començar a perdre el cabell, que realment el vaig perdre tot. Estava guapo jo, calvo i gordo, perquè és estrany, però jo amb la quimio em vaig engreixar molt. Sé que no tothom diu el contrari, però jo sóc un tio gros i sóc de menjar, no vaig perdre mai la gana, però sí que el gust dels aliments era horrorós, o sigui, la sopa, la carn, l'arròs, la cervesa, tot té com gust a ferro, com gust a sorra, no sé com explicar-ho, no? I em vaig dedicar a menjar tot el que realment matava aquest gust horrorós que jo tenia a la boca, i va ser els aliments més dolents que hi ha pel cos. Estem parlant de dònuts, bollicaus, Coca-Cola, tot el que era amb gust molt fort, això és l'únic que jo em menjava. Per tant, em vaig engreixar molt. Recordo amb molt carinyo a les infermeres, perquè realment és un grup que no sé el que cobren, però poc. A mi m'agrada pensar que els metges et salven la vida, però que les infermeres te la donen, perquè són carinyoses, són bona gent, sempre tenen una paraula amable, inclús quan tu ets borde, i no ho dic per mi, però quan hi ha gent que realment no té massa educació, i elles no la perden mai. El resum de la quimio, en el meu cas, és que jo aquest tumor que tenia dins de l'estómac o a darrere de l'estómac era tan gran que era impossible parar-lo. Era un tumor que feia 13 centímetres per 6, era una barbaritat, era com un entrepanet. Aleshores, la quimio era per reduir-lo, de manera que després, quan estigués reduït, poder obrir-me i treure'l mal. Bé, del dia de l'operació recordo que era un dilluns, a les 8 del matí. Doncs a les 7 del matí van venir 2 infermeres a afaitar-me, perquè al quiròfan no pots anar amb pèl. Em refereixo a afaitar-me el cos. Però què feu? Depilant-te, perquè et puguin operar. Però si el testicle ja me'l van operar, ara em toca l'estómac. Com? A veure... Perdona, disculpa.
ser... Bueno, la veritat és que ens vam fotre un fart de riure a tots, perquè a més em van deixar mig depilat i mig no, va ser bastant curiós. I res, al cap d'una estona em van venir a buscar, recordo que ja em van donar un Valium per entrar al quiròfan ben tranquil, i no recordo massa més. Sé que entrar al quiròfan és una experiència molt fred, molta gent, i ja no recordo massa més. Sé que em van posar una injecció epidural per poder-me posar l'anestèsia total, i ja està. Després el que t'expliquen va ser una operació de més de 9 hores. Aquella nit, amb un estómac així inflat per l'operació, que em van obrir de dalt a baix, per una equivocació, i això ho hem constatat, per una equivocació em van portar arròs i conejo al ajillo. Un tio que li acabaven d'obrir l'estómac de dalt a baix, però jo me'l vaig fotre. I un flam. Me'l vaig fotre el conejo al ajillo, un flam, que l'endemà, quan li vam explicar al doctor, flipava, diu, però tio, si tu no podies ni sopar, doncs em vaig fotre un conejo al ajillo per sopar. I això és de veritat que la meva mare, la Núria, tothom flipava. Recordo també això, de que en allà vas a una sala de recuperació, que vaig estar allà 3 o 4 dies que no pots fer res, tant de netejar, tant et donen el menjar, i recordo molt el doctor Prats, que sempre deia dolor zero, i perquè jo tenia dolors, però com que no soc de queixar-me, fins que ella em va veure i em va dir no, dolor zero. I em van començar a posar morfina pel dolor, fins al punt que quan em van retirar la morfina vaig tindre síndrome d'abstinència. Són aquests mons de les drogues que són al·lucinants. Vull dir, en 3 dies posant-me morfina ja vaig tenir síndrome d'abstinència. I, escolta'm, més o menys això aquí va acabar tot el procés més dolent, perquè al cap de 10-15 dies, no recordo, em van dir que els pòlips no estaven afectats, et ve un metge i et diu tio, estàs curat, vés-te'n cap a casa. S'ha acabat tot, s'ha acabat la quimio, s'ha acabat les operacions, i clar, i tu dius, és una sensació d'alegria enorme, però aquí podríem dir que és on comença aquesta història. Lògicament, estava arruïnat. Quan fa quasi un any que no treballes, doncs jo havia hagut de continuar pagant cotxes, furgonetes a la gent, i estava arruïnat. Aleshores, la manera que vam amb la Núria pensar que potser en podríem mig sortir, la Núria es guanyava molt bé la vida, però tampoc, jo tenia deutes, tenia tot, vam venir a viure a casa la mare. Va ser el detonant que jo i la Núria ens acabessin separant. Jo i la Núria, abans del tema del càncer, ja no estàvem bé, com havia comentat. Ens estimàvem, ens estimem moltíssim, però no jugàvem la mateixa lliga. Ella anava per un cantó i jo anava per l'altre. I el fet d'anar a viure a casa la mare, no tenir tanta intimitat, d'haver passat per aquest procés tan difícil que deteriora molt una parella, doncs ens vam acabar separant. És el millor que vam fer, perquè ara som íntims, som cul i merda i no tenim cap problema, al contrari. Al cap de poc, entre el del càncer, el tema de la Núria, estar arruïnat, vaig explotar i me'n recordo molt un dia que amb el cotxe em passo la vida conduint, sempre estic amunt i avall, m'entrava a Barcelona pels túnels de Vallvidrera a les 8 del matí, o sigui, hora punta, i recordo molt que em va agafar, jo diré la paraula perquè ara la conec, em va agafar un atac d'ansietat. O sigui, jo anava entrant al túnel i se'm anava tot com fent fosc, em va començar a venir palpitacions, suors. La primera reacció va ser que em pensava que m'estava agafant un atac de cor. Ei, tio, tranquil. Respira a poc. Respira. Estàs tenint un atac d'ansietat. No passa res. Només cal que controlis la teva respiració, ok? Concentra. Mira'm. Intenta relaxar, d'acord? A veure, agafa aire. Aguanta un moment i deixa anar. Molt bé, veus? Ho pots fer. Vinga, un altre cop. Agafa aire i treu. Agafa aire i treu. Molt bé. Mira, ara farem una cosa, d'acord? Jo posaré el cotxe davant teu perquè em vegis. I a poc els dos anirem sortint del túnel. Vale? Molt bé.
tu aquí tranquil, relaxat, controlat. Segueix respirant així. I gràcies a aquell personatge, que no sé mai més, no l'he tornat a veure, vaig aconseguir sortir del túnel. I a partir d'aquesta experiència va ser quan vaig decidir que havia d'anar al psicòleg. Era incapaç d'anar sol a algun lloc, o sigui, fins al punt de que ma mare, els meus germans s'han anat de viatge, no vivim junts, però tot això m'angoixava, tenia pors, quan jo no havia tingut mai por a res, o això em pensava. I la veritat és que aquí va començar la meva guerra particular. O sigui, jo vaig sortir d'una guerra amb el càncer, que va ser duríssima, físicament i mentalment, però la guerra aquesta de les ansietats, angoixes, pors, és terrible. És terrible. O sigui, tu estàs veient la tele i et fa, no sé per què, et fa mal un peu, i jo ja penso que tinc un tumor al peu. Tinc mal de cap, i això que dèiem abans, internet, truques, no sé què, ja penses, i caus en una mena de cercle viciós en què jo em vaig convertir en un paranoic. I has de fer molta força, molta feina per sortir d'aquí. I a mi em van ajudar molt els psicòlegs a entendre que l'ansietat és un sentiment natural, de quan la gent està en perill. El problema és que t'ajuda a entendre que l'ansietat no és dolenta, sinó que l'has de canalitzar. I així va ser, fins al punt de que vaig començar un dia, vaig dir, això s'ha acabat, perquè jo m'estava reduint, m'estava convertint en un bloc de gel. Ja no tenia parella, ja quasi ni treballava i jo m'estava tancant. I no puc dir que va haver-hi un detonant un dia que vaig dir ara, però sí que recordo un dia que vaig dir s'ha acabat, i vaig agafar el túnel de Vallvidrera i el vaig fer, el vaig tornar a fer, el vaig tornar a fer, i el vaig tornar a fer així fins a 3 vegades, anar i tornar. I passant-ho fatal. Passant-ho fatal vol dir fatal. Però quan veus que ho superes i que no ha passat res i que al final, doncs mira, me'n vaig tan trist com anar-te'n a Mataró i el sol em feia por. I ho fas, te'n vas a Mataró i al final un dia te'n vas a València, tu sol. Vaig començar a fer coses d'aquestes, a provar-me, a posar-me a prova i per anar superant petites traves que jo m'havia posat, fins al punt que m'he convertit en un addicte a això. Només faig que posar-me a prova, o sigui, jo què sé, anar-me'n a la muntanya, a perdre'm, vull dir, i m'encanta. Això és realment aquí és on hi ha hagut el tom a la meva vida. Un psicòleg em va recomanar que havia de fer alguna cosa com per explaiar-me, com per obrir-me a la gent, no? I em va recomanar escriure, pintar, fer teatre. I quan va dir teatre m'hi vaig agafar de seguida la idea, perquè sempre m'havia com interessat aquest món. Doncs sí, això, em vaig apuntar a teatre i la veritat és que em va anar molt bé. Va ser molt difícil al principi, però ara mateix sóc un malalt del teatre. Estic amb 3-4 projectes, no paro, m'agrada, vaig a veure teatre, vull dir, s'ha convertit en una de les aficions de la meva vida. Doncs el repte més difícil del teatre fins ara, segurament, és el que estic fent ara, que estem representant amb un company que també surt en aquest documental que es diu Santi. Estem fent Cosmètica a l'enemic, que és un text adaptat de l'Emile Nazom, una escriptora una mica rara, que és difícil en el nostre cas perquè som 2 persones tota l'estona a dalt d'un escenari xerrant, discutint i no sortim de l'escenari en cap moment. Sí, això és el més difícil que he fet fins ara. Putos negocis.